Hola, bon vespre. Soc la Dolors García Cornellà i a mi m'agradaria recomanar-vos el meu llibre, Castells a l'aire. És un llibre que ha sortit ara fa molt poquet sobre la vida de la Mary Shelley, que és l'autora de Frankenstein. Jo crec que és un llibre que us emocionarà, amb el que aprendreu moltes coses d'aquella època i que us farà pensar moltíssim i d'alguna manera entendre també el monstre que ella va crear. Espero que el llegiu i que tingueu molt bona lectura. I aquí em teniu, tot tornant cap a casa després d'una setmana que durarà anys per mi. Ha sigut uns dies increïbles. He retrobat una pila de gent que va fer molta il·lusió tornar a veure. He descobert noves lectures. He comprat un somni com és el de conèixer a la Dolors García i Cornellà en persona. Així que poca cosa més. Ens veiem l'any que ve a la Setmana del Llibre en Català 2019. Paraula de missa.